Sol, calor de ple juliol i molt de vòlei. La zona de la piscina de Canet de Fals ha esdevingut aquest cap de setmana l'epicentre de la joventut de Fonollosa. Es tracta de la tercera edició del torneig de vòlei de l'estiu, una cita que ha passat de ser una petita idea per fomentar el vòlei i fer comunitat a un esdeveniment consolidat en el marc de la iniciativa municipal Juliol Jove. I aquest torneig ja va néixer fa 3 anys amb la idea d'això, crear un espai i utilitzar una pista de vòlei pública perquè es comencés a incentivar una mica aquest ús i aquest esport. Aquest any ja som 12 equips d'entre 4 i 6 membres per equip, és a dir, que són moltes persones, és completament gratuït i al final això és el que fa que la gent es vulgui apuntar. Més d'una cinquantena de persones s'han aplegat en aquesta jornada. La clau de l'èxit, doncs una proposta totalment gratuïta finançada per l'Ajuntament que inclou l'accés a la piscina municipal durant tot el dia, un reclam que no només atreu el jovent local, sinó que també reactiva l'economia del poble i atreu visitants dels municipis veïns. És una manera de fer crida del municipi, i que la gent dels pobles veïns conegui el que tenim aquí. O sigui que és veritat que un municipi de 1.500 habitants de cop fer un torneig de vòlei amb 100 persones és una cosa que no és que fuig de l'ocorrent, no? Però més enllà de l'esport i la festa, el torneig respon a una necessitat estratègica. Fonollosa és un municipi dispers format per 4 nuclis urbans que sovint no queden connectats en l'àmbit social. Trobem que som 4 pobles dintre del municipi i que anem tots els infants a la mateixa escola quan som petits, ens anem a Sant Joan de Vilatorrada al mateix institut, però arriba un moment que quan s'acaba l'institut no hi ha llaços o no n'hi ha gaires entre els joves d'un poble i l'altre. Llavors, amb les activitats aquestes sempre vetllem perquè n'hi hagi una a cada nucli de població i perquè així també els joves puguin crear una mica de xarxa municipal. Organitzar l'esdeveniment també serveix per arreglar les instal·lacions esportives cada any. Un torneig que, com és poc habitual en aquestes activitats gratuïtes, té un al·licient, un molt bon premi. Amb la inscripció del torneig la gent pot jugar als partits i també té l'entrada a la piscina gratuïta durant tot el dia i a part hi ha premis, que això poques vegades passa en un torneig completament gratuït. Els guanyadors de les dues categories tenen un pernil.